plau molt rebre'ls al Palau de la Generalitat per commemorar aquest tercer aniversari de la inclusió dels castells a la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. Justament ara fa 3 anys. Voldria agrair la presència entre nosaltres del president Benach i també dels alcaldes de Vilafranca i de Valls, el secretari general d'Exteriors i els diputats i diputades aquí presents, així com el senyor Ramon Ajenjo, president de la Fundació DAM, amb vincles profunds i creatius amb el conjunt del moviment casteller, el senyor Joan Pedrerol, director general de Repsol Tarragona, amb la mateixa línia, i de Cristina Muñoz, cap de programes de TV3, que també, com sabeu, ha anat incrementant notablement la relació amb el món casteller. També els membres de la Junta de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, i no cal dir a les persones que m'acompanyen a la taula, el senyor Alfonso González, bon dia, president de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, el senyor Carles Capdevila, director del diari Ara, i el senyor Joan Manuel Tresserras, conseller Tresserras, que són les persones que intervindran en aquest acte commemoratiu. Bé, és evident que aquesta és una commemoració d'una notable importància per tots nosaltres, que ha donat a una realitat que per Catalunya és prou coneguda i representativa de la seva cultura popular, amb el sentit més profund de la paraula, una visibilitat internacional i alhora una protecció internacional que és bo que recordem, rememorem i agraïm. Aquesta és la intenció d'aquest acte d'avui i m'agradaria, per començar, que el president de la Coordinadora de Colles Castelleres ens dirigeixi unes paraules. Endavant. Moltes gràcies, honorable senyor Ferran Mascarell, conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, honorable senyor Joan Manuel Tresserras, professor de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona i exconseller de Cultura de la Generalitat, senyor Lluís Puig, director general de Cultura Popular, Associacionisme i Accions Culturals de la Generalitat de Catalunya, senyor Carles Capdevila, director del diari Ara, autoritats, companys de la Junta de la Coordinadora, expresidents, senyor Asenjo, amics castellers, amics periodistes, sigueu tots benvinguts. Ens trobem avui al Palau de la Generalitat de Catalunya per gaudir del millor moment dels 200 anys d'història en el marc de la celebració del tercer aniversari de la inclusió dels castells a la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Gràcies, cal dir-ho, a l'impuls inicial de la revista Castells, aquella llunyana nit de castells celebrada a Valls el mes d'abril de l'any 2007. I és el millor moment de la història castellera per diversos motius. Som més colles castelleres que mai. Hem arribat al nombre de 87 al si de la coordinadora, repartides per tot el país, la Catalunya Nord i les Illes Balears, sense incloure, això sí, les colles castelleres que sorgeixen més enllà de les nostres fronteres. Hem portat a plaça més castells que mai. Hem superat la xifra màgica dels 10.000 castells en una única temporada i ho hem aconseguit reduint el nombre de caigudes, demostrant com les colles hem assajat de manera metòdica i rigorosa, adoptant en tot moment les decisions que permeten garantir la seguretat dels nostres castellers, és a dir, oferint una imatge responsable i assenyada del fet casteller. I a més, ens trobem en el millor moment perquè moltes colles han fet enguany la seva millor temporada. I el més interessant de tot plegat és que totes aquestes colles, amb independència del seu nivell casteller, es senten plenament satisfetes, perquè en els castells no es tracta de competir contra ningú, es tracta essencialment de superar els teus propis límits a través del treball col·lectiu i constant d'un grup de persones molt heterogeni, que tenen un objectiu comú, fer castells. Hem arribat a aquest gran moment gràcies a un model de colla que respon als valors socials que es van recollir al document aprovat per totes les colles castelleres l'any 2012. Uns valors socials que atresorem i que projectem cap a la societat amb el nostre comportament col·lectiu. El reconeixement de la UNESCO ha estat un dels símptomes i alhora una de les causes, juntament amb el treball continuat i responsable que fan cadascuna de les colles, del gran moment que estem vivint. Ara bé, aquest reconeixement també ens imposa deures i va acompanyat d'un missatge molt clar sobre quina és la direcció cap a on han d'anar els castells. Cal continuar treballant per no donar cap pas en fals que pugui comprometre el que hem aconseguit tots plegats. Som ben conscients, com ha dictat la pròpia UNESCO, que es podrà suprimir un element de la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat quan es determini que el mateix ha deixat de reunir
un o diversos dels criteris exigits per a la seva inscripció. I també som sabedors de les obligacions que hem assumit com a representants de la cultura popular d'arrel tradicional catalana a nivell universal. En aquest sentit, la UNESCO ens diu que estem obligats a vetllar especialment perquè les activitats de sensibilització no tinguin com a conseqüència, entre d'altres, la descontextualització ni la desnaturalització de les manifestacions o expressions del patrimoni cultural immaterial, ni tampoc fomentin una comercialització excessiva o un turisme no sostenible que podria posar en perill el patrimoni cultural immaterial en qüestió. Ara bé, tot això no vol dir que estiguem condemnats a l'immobilisme ni a quedar-nos ancorats en el passat. Cal evolucionar i adaptar-se als nous temps, com sempre ha fet el món casteller, però sabent quines són les bases que ens han portat on som. Estem oberts a aquelles innovacions que permetin reforçar i desenvolupar l'activitat castellera, vetllant, això sí, en tot moment per la preservació dels nostres valors. En aquest context, les colles ens hem compromès a desenvolupar una gestió responsable i sostenible de les nostres entitats, cercant fórmules de finançament que no ofereixin una imatge mercantil de les colles, que no desvirtuïn el caràcter simbòlic del fet casteller i, sobretot, que no afectin la nostra participació en les activitats festives tradicionals que ens són pròpies. Des de la coordinadora, les colles castelleres no només continuen treballant col·lectivament en la millora de la seguretat dels nostres castellers, sinó que també, d'acord amb el mandat que vam rebre a la darrera Assemblea General, treballem per oferir a les colles nous serveis i noves vies de finançament per ajudar a que aquesta crisi econòmica no impedeixi el seu creixement casteller. I també dediquem els nostres esforços a la difusió del fet casteller, vetllant perquè la imatge d'aquest món casteller i els valors socials que transmetem no es vegin compromesos. Un exemple d'aquesta voluntat col·lectiva de continuar avançant de manera respectuosa amb el que simbolitzem és la creació de la marca oficial Castells, que ben aviat veurà la llum. Amb aquesta marca, que serà complementària de les marques pròpies de cadascuna de les colles, volem aconseguir 3 objectius. Primerament, ens ha de servir per visualitzar la imatge oficial del conjunt del fet casteller, protegint-nos de tots aquells que es volen aprofitar il·legítimament de la nostra imatge, posant en perill el que realment simbolitzem. En segon lloc, aquesta marca també ha de servir per reforçar la difusió del fet casteller i dels seus valors socials. I en tercer lloc, la nova marca Castells ens ha d'ajudar a canalitzar les nostres relacions amb el món comerciant, establint un vincle amb les empreses que serveixi per simbolitzar la contribució que fan al sosteniment del conjunt del món casteller, de manera, això sí, respectuosa amb els nostres valors i el que realment simbolitzem. Un model de col·laboració que s'ha de fonamentar en la sensibilitat que des de l'any 1997 ha demostrat Estrella d'Am envers el món casteller com a patrocinador de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Els hi estem profundament agraïts perquè sempre han respectat i han entès perfectament el caràcter simbòlic del fet casteller. Sense Estrella d'Am, de ben segur, ens hagués costat molt, més del que ens ha costat, arribar al moment dolç que vivim actualment. Moltes gràcies. I en aquesta línia continuarem treballant, tant a nivell individual cadascuna de les colles com a nivell col·lectiu a través de la coordinadora, perquè les colles estem convençudes que el treball conjunt en el marc de la coordinadora és una eina fonamental perquè, com va dir Lucho Carrasco, impulsor dels castells a Xile, durant molt de temps puguem continuar afirmant que els castells són una medicina per l'ànima. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, president. Ara correspon a Carles Capdevila, director del diari Ara, introduir la conferència que posteriorment ens farà en Joan Manel Tresserras. Director. Moltes gràcies a tothom, gràcies per convidar-me. La veritat és que em va fer molta il·lusió quan em van dir que vingués a presentar el senyor Tresserras, que per tant vinc a presentar el ponent. Em va fer molta il·lusió perquè em trec una espina, que entendreu ben bé, perquè l'Ara va néixer fa 3 anys, de fet la setmana que ve fem el 3è aniversari, i per tant quan estàvem nosaltres a punt de treure el diari fent números zeros i això, us decideixen que els castells us inclouen en el patrimoni de la humanitat i dic, merda, una bona notícia i no la podem donar encara, diguem, no? Després probablement és de les millors que hauríem donat i no va poder ser per molt poc. Aleshores, quan em van dir, vols venir a celebrar els 3 anys? Dic, i tant, perquè serà la manera d'afegir-me a felicitar-vos i a celebrar aquesta inclusió, no?, en el patrimoni immaterial de la humanitat.
Després de l'eufòria de dir que sí, per això, per tirar-me aquesta espina, vaig pensar, calla, que jo de castells no en sé gaire, perquè jo soc d'Osona, que ara tenim uns castellers boníssims, tenim dues colles espectaculars, vigileu molt amb els d'Osona, però quan jo vivia allà, això dels castells ens ho miràvem amb certa distància. Diguem, jo era de la colla sardanista i nosaltres a Osona som una comarca molt de tocar de peus a terra i després dèiem, aquests els castells, primer, que trobo que surten massa, se'n parla massa, segona, que què hi troben anar pujant una sobre l'altra? Vull dir que ens ho miràvem amb aquesta distància osonenca. Tant que jo confesso que jo els castells els he descobert i els he valorat molt més de gran, no? Els he descobert molt més com a pare i de fet per atzar. Quan tens criatures passa una cosa que els dilluns els nens han de dibuixar què han fet el cap de setmana, no? I això, que és el que s'ho va inventar, està molt bé perquè gràcies a això els portes a algun lloc al cap de setmana, no? Perquè el nostre, el diumenge a la tarda deia, pare, que demà em farem dibuixar què he fet i què poso, que he anat a comprar el diari, que és el que fèiem sempre, i pel quiosc ja l'havia dibuixat a totes les bandes, no? I al final un dia he dit, te'l portaré a Castells perquè això és maco de dibuixar, no? I penses, això de posar una sobre l'altra ho sabrà fer el meu fill, no? I de cop, i ho he explicat alguna vegada, amb fascinació, recordo la primera vegada, com que jo tenia certa distància vostra, ho confesso, em va impressionar molt una vegada que de cop, clar, jo des de la meva mirada d'espectador de moltes coses vaig veure un castell i tot, vaig aplaudir i de cop ja estava mirant què passava més i veig tothom mirant encara el castell, no? I dic, què foten aquesta gent? Sí, ja està, ja s'ha acabat. I de cop vaig entendre aquesta cosa tan fantàstica que és veure el descarregar, no? I que sigui tan important veure el descarregar. Això, que per vosaltres és normal, no passa enlloc més del món. No hi ha cap activitat més al món, mediàtica, espectacle, en què la gent estigui pendent de què passa després. Enlloc, no passa enlloc més, no passa ni a la societat, diguem. Jo crec que, de fet, vaig pensar, ostres, quina bona idea esperar a descarregar i que sigui important descarregar, però per què jo ja no m'hi fixava? I pensava, que en posin una altra i ja s'ho faran, perquè no hi estem acostumats. Tu, la societat mediàtica, esportiva, política, el que vulguis, ens dediquem a enlairar coses i a deixar-les caure. És a dir, mai s'ha fet. De fet, si mireu la crisi financera, és un exemple clarament d'això. Anaven fent uns castells d'hipoteques, però com que ningú es preocupava de que això s'hauria de descarregar, ningú se'n va preocupar, fins al punt que eren hipoteques o aquests actius tòxics s'anaven pujant, faltava allà un casteller que digués, cony, que això després s'ha de descarregar, totes aquestes hipoteques. Bueno, ara s'està descarregant per un altre mètode, més brusc, no? Però vull dir que... Però passa amb el món de la fama. Jo vaig fer un llibre sobre la fama. La fama mediàtica consisteix molt en crear nous ídols. Fixeu-vos que seré breu amb això, però quan una persona es fa coneguda, que surt a la tele, és un cantant, un artista, el Messi, tant passen dues coses molt bèsties. Una, que la gent normal del seu entorn s'aparta, perquè els fa vergonya, diu, ostres, ara aquest, saps? No, la gent normal, fins i tot la que t'estima, no s'aparta. I et venen tot de pilotes o gent que pensa, ostres, aquest tio em traurà alguna cosa. Per tant, tu creixes, quan et fas famós, amb una pinya falsa d'aprofitats, diguem, que es posen allà sota, i et van enlairant per veure què en trauran, no? La gent que t'estima més s'aparta. S'aparta, però per prudència, perquè et diuen, no, home, ara deu estar molt ocupat i això. Hi ha un moment que aquests que et pugen, que t'enfilen, a la que veuen que ja no poden treure res, se'n van. Se'n van, vull dir que és una descarregada de bèstia, vull dir que caus de cop. I fixeu-vos que tota la història de la fama, dels jugadors de futbol, de tot, està basat en crear un castell sense preocupar-te de què passarà. És més, aquesta pinya se'n va amb el següent, saps? Diuen, no, ara puja aquest, doncs se'n van cap allà. Tots se'n van cap allà contents, no? Aleshores, això, que per vosaltres és molt normal, a mi em va fascinar, no? Vaig pensar, ostres, quina cosa més potent haver inventat això, no? I quin exemple en general per la societat, saber, que és una cosa elemental, que tot el que puja baixa i que, per tant, el més important, el que has de celebrar és el moment que tothom està baix, no? Això em va semblar fascinant, crec que reflecteix molt el que a mi m'encanta, jo que soc sardanista i no casteller, però que defenso públicament i en privat, soc creient practicant del moviment associatiu, jo crec que és el millor que té el país. Jo ho he dit moltes vegades, però vull dir que repetiré que la Catalunya amateur funciona de meravella. La Catalunya amateur no ha fallat mai. La Catalunya professional va de canto, però la Catalunya amateur, tot el que... Perquè la Catalunya amateur està basada en gent que fa coses que s'estima, i per tant, si tu fas una cosa que t'estimes, com enfilar algú que t'estimes, doncs evidentment seria molt absurd no preocupar-te de què baixi. En canvi, a la Catalunya professional i al món professional en general, moltes vegades no trobes aquesta il·lusió. Per tant, jo crec que part de les coses que ens ajudaran a sortir de tot plegat, parlo nacionalment, políticament, econòmicament, té a veure amb recuperar això que ara en diuen l'ADN, aquest esperit de la Catalunya amateur, que per mi és la Catalunya associativa, que és la Catalunya d'aquesta gent que a vegades ens n'hem enrigut. El meu pare n'és un exemple clar. L'any passat vam comptar que havia estat a 23 entitats al poble, és d'Hostalets de Balenyà,
I dic, però per què vas estar a tantes entitats? Diu, perquè anava a les reunions. Anava a les reunions i és gent que va a les reunions i pringa perquè va a les reunions, saps? Perquè vas a la reunió i hi ha un moment que diuen qui ho portarà això? I només que no sàpigues dir que no, ja estàs a l'associació, no? Però jo aquesta gent, inclús el meu pare, que no el veia mai, sempre estava a reunions, els veig contents, saps? Els veig contents perquè el que fan s'ho estimen i a més és gent que el que fa, com us passa a vosaltres, funciona. Per tant, això sempre m'ha semblat molt exemplar en el sentit que hi ha entusiasme, hi ha resultats i per tant és una cosa que es va escampant i encomanant, no? Dit això, us presento el conferenciant, el Joan Manuel Tresserras. De fet, es mereix molt ser el conferenciant perquè és el conseller que també pels pèls, però va celebrar que fos... és a dir... Faig una pausa dramàtica, però no és dramàtica, vull dir, és la realitat. És a dir, de la mateixa manera que a nosaltres ens faltava poc per sortir, doncs a ell també li faltava poc per sortir, no? I aleshores, però pels pèls, però jo estic segur que ja ens ho dirà, que és un bon record, no? Diguem, és la persona que pels pèls va poder celebrar aquesta cosa que vosaltres ja us heu acostumat, però que és molt bèstia, diguem, patrimoni material de la humanitat, no? Per tant, només per això s'ho mereix. També el cognom, clar, un senyor que, vull dir, això dels castells veig que molts comencen per 3, no? Feu 3 de 9, 3 de 10, doncs 3 R's ja es veu que és nom de castell, vull dir que jo si em digués cap de colla guanyaria, però em dic cap de vila, per tant, ell és 3 R's que segur que és... No sé si el Pilar de 3 m'han dit que no existeix, però diu que hi ha un 3 per sota, oi que hi ha un 3 per sota? Doncs seria un castell de 3 R's aguantat amb un nom Joan Manuel, que és un nom doble que ja veus que aguanta més, això, Vull dir que tu fas un Joan Manuel i poses 3 R's i segur que es pot fer un bon castell, no? Per ser breu... I agafant-me a les 3 R's, jo crec que hi ha 3 raons elementals per les quals es mereix ser el conferencial i us felicito que el puguem escoltar ara. I per definir el seu perfil, jo crec que si hi hagués 3 R's, diguem, 3 R's, el primer seria amb una R de recerca, d'investigació, perquè ell és el doctor 3 R's, no? És un professor de comunicació, estudiós justament de coses que li permeten molt entendre, a part de que el conegui per altres coses, el vostre món, no? Perquè ha investigat molt la comunicació de masses, la societat i per tant la societat catalana, i per tant jo crec que en aquest sentit com el doctor 3 R's està perfectament justificat que sigui el nostre ponent avui. La segona R seria la R de República, no només del partit que el va proposar com a conseller i del qual se'n va fer militant després, quan descarregava, diguem, no quan el carregaven de conseller, però vull dir que la segona R és la R de trajectòria política, de compromís. Va ser un conseller que claríssimament va apostar sense cap mena de complex i amb tota la força per la cultura popular, que coneix i que s'estima, i per tant jo crec que aquesta segona R, la de república i la de la seva trajectòria política, el fa la persona més adequada, no? I la tercera R potser seria la R de referent o de respecte. Jo el doctor 3 R's, el professor 3 R's, l'exconseller 3 R's, conec molta gent que se l'estima molt. Tothom que el coneix se l'estima molt. Fins i tot fa una mica de ràbia i tot. Tothom parla amb molta admiració d'ell, amb molt respecte, no? Per tant, és un referent intel·lectual i és un referent per tots els seus alumnes i companys, no? Jo comparteixo hipoteca, vida i criatures amb un afany d'ell, i això és fotut, diguem, vull dir que un afany d'ell que... Per tant, ara us parlo del Joan Manuel, que ja no és el professor 3 R's, el doctor 3 R's, i que quan ella parla del Joan Manuel sempre és allò, una admiració, no? Se'l mira molt amunt. I sempre pensava que aquest Joan Manuel era un castell que ja cauria, però no cau, diguem, és un castell que està ben fonamentat i que probablement té a veure amb els seus valors humans o amb la seva coherència, no? Segur que és un professor que, a part de ser un molt bon professor, doncs sempre, jo crec que és una persona que sempre s'ha estimat el que ha tingut entre mans, ho respecta, i el respecte és una cosa que es guanya d'aquesta manera, no? Per tant, probablement la seva pinya, la pinya que el sustenta, doncs és una pinya els seus fonaments són de coherència, són de lectura, és una persona molt, molt llegida, que ha estudiat molt, que ha escrit molt, però que ha llegit molt, un estudiós de la cultura i la comunicació, i per tant, i sense allargar-me més, jo crec que com que ara fa 3 anys, just en els últims dies del seu mandat com a conseller, va rebre aquesta bona notícia, és hora que ens valori 3 anys després com ho viu. Gràcies.
Bé, doncs, honorable 3Rs, de Recerca, República i Referent, tens la paraula. Bé, moltes gràcies. Honorable conseller, president Benach, secretari, alcaldes, diputats, patrocinadors, representants dels patrocinadors, president González de la Federació de Colles Castelleres, Carles, representants del món casteller, moltes gràcies en primer terme per la invitació a ser avui aquí. Llàstima que ignorància no comença per R, perquè seria el que s'adiuria més a la meva condició respecte al món casteller, encara que a partir d'una atenció continuada que la podria remuntar molt en el temps, però sempre una mica des de fora. Abans també s'hi referia el Carles, a partir de la seva condició usonenca, per justificar aquesta mena de mirada externa. De fet, la incomoditat de dir-vos unes paraules avui ve determinada pel fet que saps que has de parlar d'un tema que tothom qui t'està escoltant en sap més que tu. Aquesta és una sensació que de vegades em venia al cap just abans de parlar en el Teatre Nacional o al Palau de la Música. És a dir, la sensació que et toca prendre la paraula com un privilegi, però que és un privilegi que produeix una mica de vertigen, perquè ets conscient que tots els altres una mica en saben més que tu. Tanmateix, sí que és veritat, com dic, que per mi els castells han estat presents de petit en l'imaginari, n'he vist, però no n'he fet. I això vol dir que la mirada que em podré projectar és externa, encara que sigui emocionada i encara que sigui còmplice. Fa 3 anys, quan preparàvem l'anada a Nairobi per acabar de rematar la feina, jo tenia molts dubtes en aquell moment al voltant de si calia anar-hi o no calia anar-hi. I en Ramon Fontdevila, aquí present, va ser la persona que des de dins del departament, des del Centre de Cultura Popular, va apretar perquè tant sí com no hi anés. Sabia que hi anava el president Benach i ja hi havia, per tant, una representació al màxim nivell del país i em van insistir per anar-hi. I la veritat és que després l'anada no va ser només protocolària, no només per altres coses que vam fer i contactes que vam tenir amb el president Benach en el Parlament de Kènia, sinó que realment hi va haver un intent encara últim d'aquella gent que està gairebé en contra de tot del que passa al país, que a partir de la utilització interessada del risc que pot patir la gent que s'enfila al capdamunt dels castells, dels riscos que pot patir la canalla, van intentar boicotejar aquest reconeixement per part de la UNESCO. Per tant, doncs, no va ser un viatge només protocolari, només festiu, sinó que hi va haver d'haver allà, a darrera hora encara, intervencions de defensa, de legitimació, de justificació del que eren els castells, del seu sentit, del seu significat dins de la cultura catalana. I jo crec que finalment tothom ho va entendre força bé i per tant es va produir el reconeixement. Fa 3 anys va costar, un cop ja està, sembla que tot ha estat pla i hagi estat fàcil, però no ho va ser, hi va haver molta gent, probablement molts dels que esteu aquí, treballant molt intensament, de la revista, de les colles, de la federació, del departament, molta gent, amb molts suports, i aquest esforç col·lectiu va ser possible. És a dir, un esforç col·lectiu a la mesura d'aquesta mena de gran comunió que és el món casteller. Deia que la mirada és externa i de vegades la mirada externa cal. És una mirada parcial i, si voleu, una mirada que es reconeix com la forma inferior de la participació. Però de vegades des de fora, en les activitats humanes, també hi participes, des d'una condició diferent. I d'alguna manera compenses mirades interiors que són evidentment molt superiors, que són la forma màxima de la participació, però que de vegades poden perdre la distància i una certa perspectiva
sobre el que s'està fent. Jo crec que és molt evident que el món casteller està en general orgullós de la trajectòria seguida durant tota l'època aquesta de la transició. De fet, des de finals del franquisme, un cop ja la rebrotada, als anys 60, i ja sobretot durant els anys 70, quan hi ha aquesta represa potentíssima dels castells i tota la cultura que hi ha al seu voltant, jo crec que tot l'univers casteller en té una mirada molt positiva, molt satisfeta, independentment de que hi hagués reconeixements externs o no, com aquest tan important de la UNESCO. És a dir, sense aquest reconeixement, la trajectòria d'aquest àmbit de la cultura popular tan especial i tan singular que és el món casteller, ja podria projectar sobre el passat una mirada i fer un balanç molt satisfactori. Però jo crec que també va bé que de vegades algunes persones, des de la complicitat i la mirada emocionada, encara que externa, que deia abans, puguin també explicar una mica què és el que ha representat el món casteller durant aquests anys per nosaltres. No ja només per la gent que en forma part directament, legítimament, d'una manera participant permanent, sinó també per la resta del país. A mi em sembla que els castells són una activitat cultural, si volen, més que cultural, però sobretot una activitat cultural, culturalment constituïda històricament, que reuneix les característiques òptimes, n'ha parlat una mica abans el senyor González en la seva intervenció, i per tant procuraré no reiterar coses que ell ha dit, les característiques òptimes per esdevenir un símbol de la societat on es desplega. Sí, els castells ens han proporcionat una gran quantitat de metàfores sobre la marxa del país. I probablement en aquests moments, encara més enllà de les metàfores que fent jocs feia ara el Carles Capdevila, sobre la situació actual del país, hauríem com a mínim de carregar l'Estat i després ja veurem si el descarreguem o no, però de moment carreguem-lo. I em sembla que el món casteller, aquesta possibilitat de que cadascú tingui un paper rellevant, no hi ha ningú que sigui menor o que tingui un paper menys rellevant que la resta, aquesta qüestió tan important, tan característica del món casteller, aquesta horitzontalitat que es combina amb la seva verticalitat, aquesta horitzontalitat en el tracte entre la gent, això em sembla que ens proporciona una gran quantitat de metàfores sobre la majoria de reptes col·lectius que té el país. I per això també jo crec que per aquesta capacitat d'esdevenir símbol, el símbol potser més singular, més excepcional del que és el patrimoni cultural del país, i aquesta capacitat de proporcionar metàfores per a la majoria de reptes que tenim plantejats, aquestes virtuts, aquest conjunt de valors dels que parlem tantes vegades i que associem als castells, és probablement una mica la clau de la seva importància com a element identificador o element d'identitat. És a dir, és difícil trobar en altres països un element emblemàtic amb tanta capacitat de singularitzar i significar, de marcar, de segellar la identitat o les identificacions de les persones amb una cultura determinada. I això ha contribuït, no és potser el factor que ha permès la major popularització que han tingut mai els castells. Potser no és aquest l'element. I no és aquest l'element que explica per què una activitat inicialment relativament local o focalitzada en una part del territori, mica en mica va colonitzant la resta del territori i fa que tot aquest territori i la gent que hi viu s'ho sentin unànimement com una activitat seva. Potser no és estrictament per això, però és també per això. Evidentment, aquí els mitjans de comunicació hi han tingut un paper molt important. S'hi referia també en Carles ara fa un moment. Fa pocs dies, a l'Autònoma, hem certificat l'inici d'una tesi doctoral
que la fa el Guillem Bargalló sobre la relació entre els castells i els mitjans de comunicació. I per tant jo calculo que en uns 3 o 4 anys tindrem un estudi molt complet, molt complex, més enllà dels diversos estudis que ja hi han fets i que permeten disposar d'una bibliografia prou considerable sobre aquesta relació, aquesta simbiosi entre els castells i els mitjans de comunicació. És a dir, com els castells esdevenen un element fonamental que rep l'atenció dels mitjans de comunicació de masses. I per tant, com això encara contribueix més a aquesta difusió seva. Tindrem el Museu Casteller, tan aviat com sigui possible, i tindrem tot un conjunt d'elements que acabaran de segellar aquesta centralitat, aquesta importància del món casteller en la cultura del país. Però més enllà d'aquesta capacitat de construir un relat dramàtic, d'emocionar, de fer sentir a la gent una vibració especial, i que s'adiu molt amb els relats que expliquen els mitjans de comunicació, més enllà d'això jo crec que hi ha aquesta capacitat de ser un element identificador. Encara que ara hi hagi castells a Xile, o que se'n facin a l'Índia, o que se'n facin al Marroc o a altres llocs, o a la Xina, realment aquesta identificació entre els castells i la cultura catalana, amb permís de precedents valencians i de qualsevol altre lloc, em sembla que és un vincle absolutament ferm i és un vincle que en un horitzó, diguem-ne, imaginable, no sembla que es pugui trencar. D'altra banda, a mi em sembla que el món casteller, i això més que mèrit específic dels castells per ser com són i fer-se com es fan, és mèrit de la gent que s'ha vinculat a aquest moviment durant aquests anys, és que el món casteller és un model dels canvis d'actitud que en molts terrenys hem tingut durant la transició política, durant la llarga transició política. De fet, el conjunt de la cultura popular catalana i el conjunt de la vida catalana en general, passada la meitat del franquisme, s'havia anat especialitzant en unes actituds i unes activitats de caràcter eminentment resistent i amb una certa voluntat fonamentalment de preservació. I per tant tendíem a moure'ns una mica a la defensiva. I ens era relativament difícil desacomplexar les activitats i les actituds. I això passava, jo crec, que com una ombra general, com una conseqüència de la mateixa rotunditat del franquisme, com una conseqüència de l'etnocidi. La sensació una mica de perseguits, de víctimes, de gat acorralat, que són un conjunt d'elements que finalment t'acaben condicionant profundament. És a dir, no hi ha només la persecució, sinó l'efecte psicològic, l'impacte en l'autoestima, la consideració del propi patrimoni, que també queden profundament afectats. I a mi em sembla que des d'aquest punt de vista el paper fonamental del món casteller respecte al conjunt de la cultura popular tradicional del país va ser que molt aviat, en els anys 70, va quedar clar que era un dels àmbits d'activitat en què era més fàcil transitar de l'actitud defensiva a una actitud desacomplexada, de voluntat constructora i disposada a introduir canvis, és a dir, a trobar la forma d'harmonitzar el que era la preservació de l'autenticitat, del que en podríem dir el tronc essencial i fonamental del que és l'activitat castellera, amb els canvis que mica en mica després es van anar produint, que són canvis que sobretot són molt intensos a partir dels anys 90, quan hi ha realment aquest boom dels castells, que jo crec que amb les oscil·lacions pròpies de totes les activitats encara, diguem-ne, encara dura i que encara té un gran dinamisme. Per tant, doncs, jo crec que entre els reptes de la transició n'hi havia un que era fonamental per nosaltres, que és com combinàvem el que en podríem dir la continuïtat de les tradicions amb la seva actualització.
calia garantir la pervivència, la continuïtat, però calia l'actualització perquè el país s'havia fet molt diferent. I, de fet, el país està canviant intensament de manera permanent. Llavors, trobar aquest joc era un gran repte i els castells ens van ajudar no només a fer-ho en l'àmbit dels castells, sinó també en altres àmbits que en mica s'hi van emmirallar. Jo crec que per fer aquest trànsit hi ha moltes persones, la majoria jo les desconec, que van saber trobar l'art de l'equilibri i la mesura justa entre el que en podríem dir la preservació del substancial i la modernització del necessari. És a dir, jo crec que en aquests moments els castells mantenen al 100% la seva ànima autèntica, però al mateix temps és evident que s'han produït canvis molt substancials. La incorporació de les dones intensament a l'activitat castellera, la protecció de la canalla. És a dir, hi ha un conjunt d'elements que són d'una gran importància i que difícilment trobaríem els elements comparables en d'altres activitats de la cultura popular tradicional. Finalment, realment, tot l'univers de la cultura popular tradicional ha canviat de xip i ja va anar adoptant fa anys aquestes noves pautes, de combinar, de trobar aquesta regla d'or, aquest equilibri just, aquesta mesura justa entre el que és la fidelitat i la lleialtat, el tronc fonamental de la pròpia activitat, amb la necessària actualització perquè aquesta activitat sigui oberta als sectors populars realment existents avui i amb una perspectiva d'evolució constant, incorporant el canvi i l'evolució a l'ADN de la pròpia activitat. És a dir, això és el que el franquisme ens havia pràcticament robat i que, en canvi, mica en mica es va saber tornar a incorporar a l'activitat. I jo crec que potser en cap altra activitat de l'àmbit de la cultura popular tradicional, com els castells, es va donar amb la mateixa intensitat i amb la mateixa celeritat. D'alguna manera, pensant en termes de futur, jo crec que aquesta seria una qüestió fonamental a preservar també. Aquest, si m'ho permeten, saber transformar-se. Saber transformar-se. Canviar sent un mateix, encara. Canviar sent autèntics, però canviant, és a dir, renovant-nos. No fer-se esclau del passat ni del futur. No quedar atrapats en la tradició tal com era, ni tampoc tenir somnis grandiloqüents a partir d'un gir en l'activitat que la pugui arribar a desconnectar d'aquesta autenticitat que ha estat la garantia de la seva continuïtat al llarg de les successives tradicions. Fer-se gran, fer-se visibles, fer-se importants, fer-se l'activitat de cultura popular potser amb més capacitat d'atraure l'atenció, fer-se la cirereta de l'àmbit de la cultura popular, però sense perdre ni un bri d'autenticitat. Aquesta capacitat de saber transformar-se, jo crec que en aquests moments l'hauríem de considerar un tresor molt preuat. És a dir, aquest sentiment, aquesta voluntat de sumar, aquest sentir que tothom es necessita i al mateix temps aquesta percepció de que cal comptar amb la gent, obrir-se a la gent. No és un gueto el món casteller, és potser la part més viva de l'activitat cultural de les classes populars del país. I això em sembla que és un element important. Pel que fa als valors, no voldria reiterar també algunes coses que deia el president González. Jo diria que d'entre aquests valors potser el més important és el d'animar a la participació. De vegades, quan mires castells en una jornada qualsevol, tens una mica com de sentiment de culpa si no participes.
És a dir, costa fer de simple observador. I aleshores el que passa en els que observem, perquè a més no som ni àgils ni forts, ni sabríem ben bé com ens hi hauríem de posar, la compensació és que patim. Alguns patim, jo pateixo veient castells. I com que m'ho he de justificar d'alguna manera, perquè veig a l'altra gent, els que en saben més, que estan tranquils, penso que aquest patiment deu ser una forma de participació. De fet, és la participació en una mena de comunió d'un miracle efímer. És a dir, cada castell, pels que no en sabem i pels que només patim, és una mena de miracle, carregat i descarregat. I d'alguna manera també, amb això reiteraré una cosa que deia també el senyor González, jo m'ho havia apuntat en termes d'una teràpia contra el desànim. És a dir, si tu pots participar en construir castells i descarregar-los ordenadament, si tens aquesta capacitat col·lectiva d'assumir reptes, segurament te'n pots sortir de moltes maneres. Per això els castells han esdevingut un model de cultura cooperativa, en el sentit més ampli de la paraula. És a dir, una part de la popularització dels castells en els cercles intel·lectuals o en el món acadèmic té a veure en el fet que representen una forma exitosa de cultura cooperativa, clarament en expansió. Per això se'n fan en alguns altres països. No cal tenir pressa. També la primera expansió és per l'interior mateix de Catalunya i, mica en mica, s'aniran popularitzant. Ara ja tenen visibilitat, hi ha una massa crítica de colles molt notable pel que és el conjunt del país i, per tant, és un món d'una potència extraordinària i una capacitat d'influir molt interessant. I en aquests moments influeix a les empreses, serveix de metàfora i de model en l'organització d'algunes empreses, serveix de metàfora i model a algunes universitats, ho fan servir experts en coaching, ho fan servir experts en dinamització social, com per exemple va passar en alguns barris de Santiago de Xile. És a dir, que des de molts punts de vista, fora de l'àmbit de la cultura popular tradicional, els castells són utilitzats com un recurs, com un model organitzatiu, com un model cooperatiu. I d'això ens hauríem de sentir, ens en sentim també perfectament orgullosos. És aquesta combinació que deia entre verticalitat i horitzontalitat. Grans reptes, grans fites, entre molta gent, autoorganitzada, però disciplinadament. Tothom val igual, però disciplinadament. Basats com estem aquests esports en què el fonamental és la contractació d'un crac, em sembla que el món casteller se situa en l'antítesi d'aquest model de competitivitat. I aquí, diguem-ne, la clau de l'èxit és, com dic, aquest model de cooperació que és el més valuós i més singular que pot exportar, diguem-ne, el món casteller a partir de la seva pròpia tradició. De cara al futur, jo diria que el fonamental, reiterant el que deia al començament, que el món casteller és un món que, si fem un balanç, ha estat extremadament exitós, ha tingut una activitat molt exitosa, amb unes condicions de partida molt difícils, i que ha anat superant, diguem-ne, tots els diversos reptes que s'han anat produint, mantenint, malgrat rivalitats, una certa harmonia i una certa unanimitat. Jo diria que de cara al futur, si se'm permet, des de fora, aquesta mirada una mica distant, però còmplice i emocionada, diria que el fonamental seria, en primer terme, prosseguir, continuar o prosseguir l'actualització. És a dir, no perdre mai el fil del present. Si el perdéssim ara no seria culpa d'aquest règim, seria culpa nostra. I per tant ja no l'hauríem de perdre mai. Que no calgui tornar a l'heroisme ni a fer actualitzacions sobtades. És a dir, mantinguem aquest vincle amb el present, amb mutació constant, en canvi constant. Extremar la permeabilitat. És a dir, que el moviment sigui, que el món casteller sigui extremadament permeable. De fet, ja ho és.
i en això teníem programes concrets que van ser molt exitosos i algunes colles van ser exemplars en el seu comportament també de cara a l'atracció de la gent que havia arribat feia més poc temps al país. Per tant, jo diria aquí també extremar la permeabilitat, la cooperació amb la resta del món associatiu, del món de la cultura popular tradicional i també amb el conjunt de les classes populars del país i amb el conjunt del país en general. I el tercer element, jo diria, evitar la desnaturalització. És a dir, intentar evitar els riscos de que justament com a conseqüència d'aquest èxit proliferin les temptacions que ens desenganxin del tronc de tradició. No pel que pugui dir la UNESCO, sinó per la salut i el vigor del propi moviment, per la percepció, la convicció d'autenticitat del propi moviment. Stefan Zweig, al Món d'ahir, Memòries d'un europeu, deia al final del seu llibre, em permetran que ho llegeixi, és molt breu, deia: tota ombra és al capdavall filla de la llum. I tan sols qui ha conegut claror i foscor, guerra i pau, ascens i davallada, tan sols aquest ha viscut de debò. Bé, jo diria que els castells d'arrels populars inequívoques han sortit de la foscor, han remuntat la davallada i, per tant, viuen i viuran de debò. No em queda sinó dir-los que per molts anys molt fructífers, per moltes fites celebrades discretament, keep calm, que em sembla que és una divisa que el món casteller podria assumir com a pròpia, i per una llarga trajectòria d'exemplaritat com la que han tingut fins ara. L'enhorabona i moltíssimes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies, conseller Tresserras, per aquesta magnífica, substancial i extraordinària intervenció, per aquesta reflexió profunda sobre els valors del fet casteller. Moltíssimes gràcies. Estic convençut que serà motiu de profunda reflexió per part del conjunt del moviment casteller i de tots aquells que d'una manera o altra l'apreciem, l'estimem, el seguim, el vivim i forma part del nostre propi bagatge cultural. No voldria afegir-hi gran cosa més. Només expressar-vos el nostre agraïment a tots aquells que vareu fer possible que fa 3 anys succeís el que va succeir, és a dir, que finalment fos declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Al darrere d'això puc afirmar que hi ha feina, que hi ha molta feina, i que si va ser possible justament va ser perquè molta gent va treballar conjuntament perquè finalment aquest reconeixement es produís. No són tantes les realitats immaterials que la UNESCO ha declarat Patrimoni de la Humanitat, no són tantes. I en el cas català no són gaires. I en el cas d'allò que en podríem dir la nostra comunitat lingüística, incloent-hi per tant el País Valencià, les Balears i demés, no són gaires, però tot sumat determina una certa característica del nostre país i dels països de parla catalana, que és l'haver construït un bon nombre de realitats des del punt de vista del seu patrimoni de caràcter immaterial. I això no deu ser perquè sí, segur que té una connotació vinculada a les pròpies característiques de la construcció del nostre país. Un país construït justament des d'aquesta capacitat, això que sovint hi diem creativitat individual o creativitat social, que han fet possible que durant molt de temps moltes de les coses que no tenien l'empar, la tutela de les estructures polítiques hagin tingut en canvi la fortalesa de les estructures comunitàries. En el cas nostre això s'ha produït, vosaltres vareu identificar-ho molt bé a través de la feina de la revista Els Castells, de tot el moviment, de la coordinadora, i finalment va ser possible. Fa 3 anys
i el que millor podem dir és que s'ha fet honor a aquell compromís i s'ha fet honor d'una manera molt notable, enfortint el moviment, ha servit per singularitzar-lo a casa nostra i per universalitzar-lo de cara enfora, i crec que la millor cosa que es pot dir des del que ha succeït al llarg d'aquests 3 últims anys és que el conjunt del moviment ha honorat aquella declaració, l'ha fet més sòlida, l'ha fet més convençuda. Tal com deies tu, president, aquestes coses es poden retirar, no és el cas. És a dir, avui el conjunt de les institucions vinculades a la UNESCO estan més convençudes que mai de l'encert d'aquella decisió. Per tant, voldria, en primer lloc, agrair a tots aquells que ho van fer possible i expressar-los el nostre reconeixement. En segon lloc, a la coordinadora per la vostra feina, aquesta feina que feu contínua, tu abans l'has explicada, l'has condensada amb aquestes paraules que sintetitzen aquesta voluntat de treballar plegats a través de recollir tot el que el moviment representa i expressar-hi aquesta voluntat d'ordre, de rigor, de continuïtat que tu has mencionat. I finalment a les colles per la seva feina i continuïtat. Les colles que finalment situen aquest procés que al meu entendre és extraordinàriament ric, només amb una pinzellada, amb una mirada per sobre aquelles primeres colles de fa 200 anys, aquelles famílies, aquelles comunitats de pagesos o menestrals que traduïts a l'any 1980 eren una dotzena de colles, una quinzena de colles, i que traduïdes avui són aquestes 87, em penso que em deies, colles que actuen. Aquestes 10.000 persones que estan vinculades, 10.000 persones en un país com el nostre, és molta gent, molta gent. Aquestes 10.000 persones que ho fan possible, que des del punt de vista de la comunitat de cadascun dels pobles i ciutats on hi participen, barris, pobles i ciutats, tots tenen una notable importància des del punt de vista de la cohesió social, des del punt de vista de tot el que representa crear una comunitat. Doncs aquestes colles que representen aquest moviment de fons, de base, que determina, que fa possible que avui per avui sigui un dels fenòmens culturals més rics, més interessants, el conseller ho deia fa un moment, que el nostre país té. Millor moment, has dit fa una estona al principi de la teva intervenció, millor moment de la història del moviment casteller, de la història dels castells del nostre país. Doncs bé, que aquest millor moment que s'expressa, com deia el conseller Tresserras fa un instant, com a metàfora del país, com a expressió de singularitat, com a expressió de creixent universalisme, jo estic convençut que tindrà rèpliques en d'altres indrets i en d'altres països, ja ho està tenint, ho hem vist i ho veurem en els anys veniders. Aquesta expressió de contemporaneïtat, sempre que alguna persona de fora em pregunta sobre els castells, sempre els dic el mateix. No ho imagineu mai com un símbol del passat, és un símbol de contemporaneïtat. Els castells són un moviment, una realitat absolutament contemporània, fonamentada en unes arrels profundes, no cal dir, però essencialment contemporània. I crec que és una de les grans riqueses d'aquest fenomen, d'aquest moviment, d'aquest conjunt de colles, doncs que els pobles i ciutats de Catalunya expressen aquest conjunt de valors que no vull repetir, però que estan perfectament condensats amb la seva activitat. Bé, jo no sé si és medicina de l'ànima, tal com tu deies, o teràpia contra el desànim, tal com tu deies, conseller. Les dues definicions les heu posat sobre la taula. No fa gaire llegia un llibre d'un sociòleg que la majoria dels que esteu aquí coneixeu, que es diu Richard Sennett. El penúltim llibre del Richard Sennett està dedicat a la cooperació i diu: una de les grans virtuts contemporànies, una de les grans eines contemporànies, un dels grans estris imprescindibles perquè qualsevol societat progressi és la cooperació. I fa un llibre sencer dedicat a la cooperació de les societats com un element fonamental. No parla dels castells, crec que no parla per desconeixement. Hi posa alguns exemples. Si hagués conegut el fenomen, probablement l'hauria utilitzat com a principal argument o com a principal exemple. Força de la cooperació. Entre altres, totes les altres coses que heu dit, per mi representen la força de la cooperació, una força cooperativa que, a més, té la virtut, té moltes virtuts, però en té una que és la de la bellesa i l'emoció. La bellesa i l'emoció. És veritat, alguns patim mirant castells. Jo personalment vaig aprendre a mirar-los, a gaudir-los,
a la plaça Sant Jaume i a la plaça de la Vila de Gràcia, i a la plaça Sant Jaume doncs, a través de les colles de Barcelona i concretament la de Barcelona, d'una manera ben especial la de Sants, i totes les altres colles que aquí han actuat durant tots aquests anys. I és evident que l'emoció i la bellesa les vas comprenent, com totes les arts, tot allò que té a veure amb la vida cultural es va expressant. Com a símbol de tot això, de bellesa, d'emoció, però especialment de força cooperativa, de medicina de l'ànima, de teràpia contra el desànim, doncs a mi el que em correspon és expressar-vos en nom propi com a conseller de Cultura i alhora en nom del govern del nostre país el nostre agraïment, la nostra felicitació, perquè aquell reconeixement que la UNESCO ens va donar és un reconeixement que ha estat enlairat per la feina feta al llarg d'aquests 3 últims anys i estic segur que representa com ningú la pròpia voluntat, la pròpia metàfora, el propi símbol del país que tenim. Tant de bo que el conjunt de les realitats que configuren un país com el nostre puguin seguir tenint una metàfora o un mirall com el dels castells per tirar endavant. Tant de bo. Si això és així, segur que el nostre país, en aquestes fites tan extraordinàries, aquests de 10, oi? De 10 que tenim, aquests castells de 10 que tenim previstos fer des del punt de vista social i polític en els propers anys, seran un gran èxit, no només perquè els carregarem, sinó perquè també els descarregarem amb solvència, emoció i bellesa. Moltíssimes gràcies. Sembla que ja estem, no? Bé, moltíssimes gràcies. Donem per finalitzada la sessió.